A quina edat diries que vas començar a poder viure de la interpretació? Als 22. Jo acabo l'Institut del Teatre i tinc la sort que m'agafen al Teatre Nacional. Vaig fer un càsting per un personatge que era Soldado Primero. El alcalde de Zalamea era l'obra, una obra de Calderón, de la Barca, i allà entro a fer una substitució. Em van trucar i em van dir, estaries disposat a fer un paper petit? I vaig dir, sí, el que fos. Llavors em van fer aquest càsting al Sergi Balbel, em van agafar per fer de Soldado Primero i vaig tenir la sort de debutar a Madrid, fer temporada a Madrid, fer tota la gira per Espanya, tornar a temporada a Madrid, 2 anys amb aquest espectacle. I guanyava 257.000 pessetes al mes, que eren com 1.500 euros d'ara, que era un pastón. Perquè ara no es guanya això en teatre, o sigui, has de treballar, sí es guanya, però fent teatre molt bo, diguéssim. O sigui, et parlo de fa 20 anys, això. Es pagava molt bé el teatre públic, molt bé. I era la Companyia Nacional de Teatro Clásico, era com, hosti, estic a Madrid amb el Pepe Villuela, amb el Jordi Dauder, que va morir, gran actor, amb actors molt bons de Madrid, d'aquí a Catalunya, i allà conec a la Clara Segura. Va ser com un xollo, no? Una gira pagada, pis a Madrid i coneixes a la Clara Segura, va ser un gran regal.